Aquest diumenge s'ha disputat el 60è concurs de colles sardanistes Trofeu Ciutat de Balaguer. L'escenari ha estat un cop més la plaça Mercadal amb la participació de 40 colles sardanistes. Primer s'ha fet la galop de presentació i acte seguit la primera sardana de lluïment, que ha estat Balaguer Capital de la Sardana 2022 del compositor Dani Gasulla. Les colles barcelonistes Mare Nostrum i Violetes del Bosc arribaven a la cita de Balaguer amb un lleuger avantatge a favor de les violetes, que en tenien prou guanyant una de les 3 sardanes per proclamar-se campiones del campionat després dels bons resultats obtinguts a Girona. I així ha estat. La victòria per la mínima del concurs a favor de Mare Nostrum, guanyant en 2 de les 3 sardanes, els ha servit per fer-se amb el trofeu Ciutat de Balaguer, però no ha impedit a Violetes proclamar-se campiones del Campionat de Catalunya. Meritxell Sanz, de Violetes del Bosc, ha explicat que arriben a Balaguer amb bones sensacions. Doncs sensacions molt bones, hem portat una temporada amb una evolució molt bona i avui hem pogut acabar de confirmar el campionat i clar, evidentment, doncs contents i a celebrar-ho ara, estem païnt-ho encara. Anàvem pel títol, portàvem una tendència bona, arribàvem amb més avantatge, ha anat molt just, és cert que ha anat molt just, només hem pogut guanyar una sardana, però bueno, en teníem prou amb una i mira, és el que hem fet. Pel que fa al campionat de la Terra Ferma, el lideratge ha anat un cop més en mans de les colles del grup sardanista Montserrat de Lleida. Així, la colla Dols d'Infern s'ha proclamat guanyadora del campionat, guanyant també la sardana de punts lliures de la ciutat de Balaguer. Els resultats han estat tan disputats que les dues colles que anaven primeres del Campionat de Catalunya en categoria veterans han quedat empatades, fet que ha obligat a l'organització a afegir una sardana de desempat, un fet inèdit fins enguany a la final de Balaguer. Així, els tarragonins, toc de dansa, han acabat imposant-se la colla Sabadell en aquesta sardana de desempat final, ballada només per aquestes dues colles veteranes. El president de l'associació Balaguer Capital de la Sardana 2022, Jaume Marvà, ha destacat que el concurs de Balaguer ha servit també de debut d'una nova colla infantil de la ciutat, resultat dels cursos de sardanes que s'han fet a les escoles, coincidint amb la capitalitat de la sardana de la ciutat. Ha debutat una colla infantil de Balaguer. Al final diem què en volen fer de la capital, per a què serveix la capital de la sardana. Farem moltes activitats de molt nivell, però què en quedarà d'això? I una cosa que ha de quedar és que hi hagi continuïtat. Per tant, gràcies a l'esforç que han fet els pares i mares, les AMPes de les escoles de Balaguer i les direccions de centres, enguany deixant entrar la sardana a tots els centres d'escoles de Balaguer, a les 6 escoles s'ha fet sardanes, i el resultat és que avui aquí ha debutat una colla infantil de Balaguer. La trobada també ha comptat amb la participació de les colles anfitriones, Colla Castellformós del Casal de la Gent Gran, Santa Maria de les Franqueses, Força Barres i Escacs i Verge del Miracle. La jornada s'ha acabat amb l'estrena de la sardana Diada Balaguerina del compositor golmesenc Òscar Barquer, que ha estat ballada com a sardana de Germanó. La part musical ha anat per primer cop a càrrec de la cobla Maricel de Sitges. El proper acte sardanista a la ciutat de Balaguer serà la gala Adifolk, que se celebra el dissabte 26 de novembre. En el marc d'aquesta gala es lliuraran els premis Adifolk 2022 i el diumenge, dia 27, tindrà lloc un concurs de punts lliures.